ETEP és un programa d'ajuda, suport i difusió que promou l'intercanvi i la mobilitat de projectes artístics musicals europeus per tot el continent. El programa consisteix en facilitar que els artistes actuïn a Eurosonic, una de les grans fires del sector musical que celebren a Groningen el mes de gener, i allà els programadors de festivals ETEP, actualment més de 130, seleccionen propostes per programar després els seus esdeveniments durant l'any. Being part of the ETEP programme has been brilliant for Focus Wales. All the artists who are part of the programme are really good quality acts and ready for showcasing internationally. Un any més, aquest 2020, s'han comptat amb la presència catalana a la fira i en aquesta edició hi ha hagut 3 projectes seleccionats que reben suport per part nostra per participar i formar part del programa. Ara mateix som a l'Artist Village, que és una mena de complex artístic una mica underground, i hem vingut aquí a cobrir les actuacions dels grups que Catalan Arts ha convidat, ha acompanyat aquí a l'Eurosonic. We welcome Pita, Massiva Lula and Sombra Alor, together with DJ Bigmore. El comienzo de la vida no estuvimos. Los grupos de mujeres no lo tenemos tan fácil, entonces salir de lo que es primero nuestra ciudad, segundo nuestro país, es una manera de expresar nuestra identidad y de la que pueden aprender otros países en Europa. Mi orientación sexual, mi género, mi expresión de mi forma de amar, mi visión del espacio, el tiempo. Claro, en Europa hay la barrera lingüística, ¿no? Que podría ser un problema, pero la gente pues responde muy bien en los conciertos, ¿no? Le miro la cara al dolor, paro el paso y le canto saeta a la presión. Se nota cómo sienten lo que estamos diciendo, a pesar de que no estén entendiendo exactamente lo que dicen nuestras letras. Es más como la vibración de esa música lo que hace que la gente sienta y le vibre el alma, y eso es para mí lo más importante. A veces a las compañeras las he cuestionado por el amor, sí, pero del mal llevado. It's great to see more Catalan bands at Eurosonic. You don't necessarily need to have firstly music in English, you don't necessarily need to have the network structure of a major label deal now, and I think people can really play that to their advantage. Des del 2012 han actuat a Eurosonic i participat al programa ETEP amb el suport d'ISEC un total de 33 grups catalans. Per mi ha sigut molt important també el suport de l'ISEC Catalan Arts a l'hora de poder intercanviar informació i jo preguntar quins professionals creien interessants que poguessin també connectar amb el tipus de música que jo porto i que m'assessoressin a l'hora de contactar més específicament un agent o una agència o un festival. A veure, tocar per programadores i per professionals. Al principi almenys l'energia és molt diferent perquè hi ha com aquesta cosa de... Sembla que hagis de demostrar alguna cosa quan en realitat fer música dista bastant d'això, almenys per nosaltres. Però un cop comencem a tocar tenim ja tanta carretera a les nostres esquenes i tanta connexió que funciona, surt sols. Actualment a ETEP hi participen més de 130 festivals de 37 països, entre els quals hi ha els festivals catalans Mercat de Música Viva de Vic, el Primavera Sound i també el Festival Vida de Vilanova i la Geltrú. Ja fa uns quants anys que venim aquí, som membres de l'ETEP i venim aquí a mantenir contactes amb d'altres festivals, amb d'altres promotors, amb d'altres programadors per donar a conèixer el mercat i tota l'escena musical catalana i interessats també per descobrir coses que es fan a la resta d'Europa. Y aunque caminemos sin rumbo, dejaremos la puerta abierta para encontrarnos de nuevo. Per nosaltres és molt important entrar a formar part de l'ETEP, no? Mai es sap, aquests festivals no estan obligats, però hi ha un primer recolzament que legitimita, no? Aquest artista emergent ho heu d'escoltar perquè arribarà a algun lloc. Particularly if you have a good live show and also if you're really ambitious and you have the support, hopefully, of your local kind of community, it makes a big difference. Y aunque caminemos sin rumbo, dejaremos la puerta abierta para encontrarnos de nuevo todo despierta.
medida que íbamos creciendo como grupo, de estar en festivales, veíamos que aparte de la música, un lenguaje importante era las posiciones, generar dinámicas dentro del espectáculo, más movimientos, solos de guitarra, de trompeta, solos de bajo, momentos de taconeado, momentos que hace percusión, encontrar un poco la riqueza. Estamos en ello y más, queremos hacer más cosas. Y aunque caminemos sin rumbo, dejaremos la puerta abierta para encontrarnos de nuevo todo de fiesta. Y aunque caminemos... En realidad Maruja Limón ha ido creciendo así, ¿no? Como una pirámide, cap amunt. Bueno, nos han dado esta posibilidad y ojalá salga un montón de trabajo y nos puedan ver en estas partes de Europa del Norte. Encontrarnos de nuevo. Nena, ojo cómo suena la cadena. Que piensa, mira la promesa de la alcaldesa. Sea pa' poner un colchón, sea por un ceseo. La nena, ojo cómo suena la cadena. Que piensa, mira la promesa de la alcaldesa. Sea pa' poner un colchón, sea por un ceseo.